Atenció que recupera Zaza per Orellana, per dins Nani, gol, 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 pressió alta del València, recupera Zaza rimanyant per terra per Orellana, que veu perfectament amb la rabia de l'ull com se cava Elias Nani, pilota a l'esquena de la defensa de l'Atlètic, sobre la marxa li pega el 17, li pega el portuguès, al pal, baix, perquè no puga fer Gorka i això és absolutament res, més que mirar com la pilota va al centre, perdó, al pal, a dins de la porteria, marca el València, marca Nani, en el 13 de la primera, València, Nani, 1, Atleti 0.